El Macarnau sembla que està anant amb molt bon ritme i, per tant, es preveu que es compleixi, que a final de mes estiguin ja fetes les obres. I en el camp de futbol del Morrot sí que s'estan seguint també els terminis. Vam tenir algun problema, em sembla, amb les pluges. Va caure alguna estructura que es va haver de refer. I sé que potser aquí es va una mica més just, però els serveis tècnics estan molt a sobre perquè puguem estar a punt per començar la temporada.